Bon dia. Jo també porto xuleta, que és més fàcil. I no faré servir PowerPoint. ¿Vale? Hem preparat un PowerPoint i estarà a la vostra disposició. Vull dir que rebreu tot el que us explicaré, però em sembla que és com més fàcil així parlar de tu a tu. ¿Vale? Llavors, això, bon dia, moltes gràcies. Gràcies a l'organització per donar-nos l'oportunitat de trobar-nos, de barrejar-nos professionals del món de la cultura i del món de la salut. Penso que és un moment en el que tant uns com els altres ens necessitem mútuament. I també crec que és un moment en el que la societat ens demana que treballem junts, no? El que són humanitats i el que és més la vessant científica pura i dura, tal com s'entén, no? Per tant, gràcies a l'ICS, gràcies a tot l'equip del MNAC i gràcies especialment a Guillem per propiciar una vegada més aquests espais de trobada. A mi em toca presentar la taula de Museus i Salut o la Comissió de Museus i Salut, que no és ni més ni menys que un grup de professionals del món dels museus i de la salut que estem en contacte i que ens reunim un parell de cops l'any per compartir projectes, per compartir dubtes, per enriquir-nos mútuament i també per celebrar cada cop més aquests projectes nous que van sortint a Catalunya i que avui, pràcticament per nosaltres, pels que formem part d'aquesta taula, avui és com un dia de festa, és com un dia de celebració. Aquesta taula va començar el 2008 i té els seus orígens en aquest museu. Abans el Xema ha fet referència precisament en un curs que també va muntar en Guillem de Fac i en el qual ens van barrejar també cultura i salut. Era, com us deia, l'any 2018, en Guillem feia aquest curs esperant que passessin coses, em va dir jo vull que passin coses, i aquelles coses doncs van passar. Jo sempre recordaré, i he compartit moltes vegades, que per mi aquell curs va ser com un canvi de perspectiva total. Va arribar el moment del cafè i de tota la gent que hi havia al curs, jo coneixia alguns que eren gent de museus, però la immensa majoria venien del món de la salut i jo no coneixia molta gent. Llavors, en el moment del cafè, passa allò que estàs allà davant a veure què agafes, si un cafè, si un té, que estàs pensant amb qui parles i comences a xerrar amb la persona que tens al costat. I llavors jo li vaig dir que treballava al Servei de Museus i que jo havia vingut en aquell curs perquè pensava, esperava que en algun moment, que en aquell moment jo veia superlluny, els metges doncs, poguessin receptar les visites als nostres museus o participar en les nostres activitats. No? Jo li explicava com si fos ciència-ficció, però a mi m'havien explicat, no?, que això passava fora d'aquí. Quan no fou mi sorpresa, quan aquella altra persona que es va presentar com a metgessa, ja em deia que treballava, crec que a Sant Joan de Déu, em deia, ostres, diu, doncs jo estic aquí una mica pel mateix, però a l'inrevés. Diu, resulta que a nosaltres ens venen molts pacients a la nostra consulta que arriba un moment en el que ja no té sentit que nosaltres els receptem medicaments. Llavors, no sabem ben bé què fer, no? Hem començat a fer passejades de natura i veiem que això va bé i al veure aquest curs hem pensat, ostres, potser els de cultura també voldrien treballar amb nosaltres. Llavors ens van mirar com dient, ostres, estàvem al costat, això que passa moltes vegades i resulta que volíem treballar amb l'altre i no érem conscients que l'altre tenia les mateixes ganes de treballar amb nosaltres. Aquest moment de uau, no el vaig tenir jo només, el va tenir el Xema, el va tenir l'Eduard, la Mireia, que abans l'he vist per aquí, bueno, la Txell també, el van tenir diferents persones, fins al punt de que jo crec que va ser l'endemà, vaig rebre una trucada de l'Aina, que és la coordinadora de la xarxa de museus d'art, i em va dir, escolta, que aquests museus, aquestes persones, aquestes que han participat en aquest curs, volen començar a fer coses amb salut. Llavors em diuen que o bé parleu vosaltres directament amb salut i ens feu el pont, o si no, ells van directament a salut. I jo vaig dir, no, espereu, he de trucar al Guillem. Li vaig dir, Guillem, recordo com si fos ara, estava allà al despatx, li vaig dir, Guillem, tu volies que passessin coses, aquestes coses han passat i ara tota aquesta energia l'hem de canalitzar, hem de fer alguna cosa. I tu, Guillem, em vas dir, ostres, bueno, està molt bé. Diu, a veure, jo no pensava potser començar per museus. Jo parlava de cultura en general, però bueno, ja que esteu tan animats, comencem a treballar amb això. Llavors vam trucar a la doctora Cabezas, la doctora Carmen Cabezas, que també la vam conèixer, i que ens va parlar dels actius en salut i de tot això. I vam dir, bueno, hem de fer alguna cosa.
Què fem? Fem una comissió, no? Trobem-nos en una taula i compartim allò que sabem, perquè sabem de museus que ja estan fent coses. La Teresa d'Almanac, que la veig allà dalt, la Tere Pérez al CCB. Ens reunim, salut i cultura, salut i museus, i veiem com podem avançar. I així és com va néixer aquesta taula. ¿Vale? Sí, important. Aquesta taula es va anar engrandint. Van venir altres museus, es va afegir de seguida la Diputació de Barcelona, ara tenim la Diputació de Girona, que també vol participar, l'Ajuntament de Barcelona, Propa Cultura... Així vam començar. Hi ha una persona que també és clau, que hauria d'estar aquí amb mi, que és la Janina Berzosa, que ara no la veig, està allà, i que segur que tots reconeixeu que sense ella tot això que jo ara us explicaré no hauria pogut passar. ¿Vale? Hi ha un detall important. Haureu vist que, quan us he dit la llista d'entitats que formen part de la taula, veureu que estem molt barrejats. Ens agrada treballar així. Hi ha entitats de tot tipus, institucions de tot tipus, ens és igual. Si és Diputació, si és Generalitat, si és Ajuntament, al final no estem en aquella taula representant una institució, sinó som persones que treballem en una institució que podem oferir coses i que estem allà per compartir i per engegar projectes. Projectes que no només beneficien els que estem a la taula, som molt conscients de que el que estem fent allà és construir quelcom, provar coses, casos pilots, assajar, compartir coses que després voldrem que siguin factibles, utilitzables per tots els altres museus, totes les altres institucions que volen continuar en aquest projecte. ¿Vale? Per tant, no només treballem sols. Llavors, què hem fet des del 2018? El primer que vam fer va ser demanar-li a la Montse Grifoix i a la Carmen Cabezas, com elles també ens proposaven, que els museus havien de formar part d'aquest mapa d'actius. Vam estar treballant conjuntament perquè tots els museus catalans estiguin en aquell mapa que els professionals de la salut entren a la seva web i veuen. Només pel fet d'anar a un museu ja estàs millorant el teu benestar. És cert que si fas alguna activitat milloraràs més, i en aquest camí estem, però com a mínim havien de sortir allà juntament amb les biblioteques, amb els gimnasos, etc. Després vam elaborar conjuntament aquest document de Museus i Salut, que abans hem fet referència i que és molt important. És un document petit, però que està molt treballat i que el que intenta és posar un context a aquesta feina i donar també una base teòrica. És un document que tenia moltes ganes de que es presentés per poder-ho compartir amb tota la gent de museus o de cultura que està treballant en projectes d'aquest tipus i també amb els professionals de la salut com els REBECs, perquè el puguin fer servir. ¿Vale? Aquest document des d'avui mateix estarà disponible i com a mínim a la pàgina del Servei de Museus segur que està penjat i segur que també a l'ICS compartireu. Després vam posar en marxa els tres casos pilot d'Arts en Salut. Un d'ells ja us l'ha explicat en Xema. ¿Vale? Els tres casos són molt similars, és a dir, nosaltres treballem en salut per co-crear, per dissenyar un projecte que té un objectiu de salut concret, que no ens l'inventem nosaltres, sinó que es busca amb els professionals del CAP per saber quines necessitats té aquella comunitat en concret. I sempre ha de ser també un tema que el museu s'hi trobi còmode o pugui lligar amb les seves col·leccions, amb la seva manera de treballar. Veient necessitats d'un i recursos de l'altre, es comença a treballar plegats, seguint una metodologia que, com us deia, està explicada en aquest document, però és importantíssim que sempre estigui allà a salut, no només museus o no només cultura, i a partir d'aquí es va avançant. Es va avançant i s'avalua, es dissenya una activitat i després s'avalua, perquè després publicarem. Volem deixar constància de que allò ha funcionat en aquest sentit o en aquest altre, o de les coses que s'han de canviar. De fet, estem provant. Xema us ha explicat del Museu d'Art de Cerdanyola, però per aquí tenim l'Eduard, perquè el Museu de l'Empordà Figueres és un cas semblant, un cas paral·lel. En aquest cas, treballem amb dones amb fibromialgia i també s'està dissenyant una activitat, bueno, són tot un seguit de dies. El mateix amb el Museu Arxiu Museu Tomàs Balvei de Cardedeu. En aquest cas, anem una mica més endarrerits, però continuarem, segur.
Què ens va passar? Que enmig de tot això arriba la pandèmia. Clar, passen coses a la vida, no? Arriba la pandèmia i, com comprendreu, tots els CAPs tenien altres necessitats, no? Vam haver de parar. Vam haver de parar i dir, esperem. En aquell moment vam tenir l'oportunitat de contribuir a un altre projecte, que no us l'explicaré perquè l'explicarà ara la Laia, que és un projecte de l'ICS, que és el projecte Recuperar-te. En aquest cas, no es tractava d'ajudar a una comunitat o a unes dones amb fibromiàlgia, sinó que en aquest cas el col·lectiu de metges era el que necessitava suport. I aquí vam estar encantadíssims, tots els museus i més, vam haver de limitar l'aforament per poder ajudar-vos. A més d'això, des del Servei de Museus també hem impulsat unes sessions de formació amb el suport de la Tere Pérez. Estem molt contents de comptar amb ella, unes sessions de formació per acompanyar aquells museus que vulguin treballar temes amb gent gran que tingui alguna problemàtica. Tere Pérez va ser qui va engegar al CCCB el programa de l'Alzheimer, és un programa referent, i tenim la sort que ens ajudi a acompanyar els museus que vulguin iniciar-se en aquest procés. D'acord? A vegades comencem des d'un inici, molt inici, és a dir, vull fer això i no sé com fer-ho i potser sabria fer-ho, però necessito que m'acompanyeu. Comencem des d'aquest punt. Vull dir que no tots són grans casos pilot, o sigui, anem fent i cadascú que vulgui col·laborar en aquest tema tindrà el seu espai, el seu moment, trobarem la manera d'ajudar-vos. Properes fites que tenim. D'una banda, estem treballant amb salut per un tema que creiem que serà bàsic. Abans jo crec que s'ha fet referència a aquesta figura dels rebecs. Els rebecs, intentaré explicar, fins jo entenc, són els referents de benestar per la salut comunitària. No? Són uns referents que estan en els CAPs, que crec que la doctora Cabezas ha dit que intentaran tenir-ne a cada CAP. I aquests referents són els encarregats de connectar d'alguna manera tot allò que passa al CAP, temes de salut, amb aquests recursos comunitaris, on també hi són els museus. Per tant, aquests rebecs han de conèixer quins recursos hi ha al seu territori. Llavors, aquí s'ha obert una oportunitat de treballar amb salut per fer una sessió de formació de manera que rebecs i museus es coneguin entre ells i sàpiguen què pot fer un, què pot fer l'altre. No? Perquè puguin tenir aquest moment de ja que vam tenir jo i la metgessa o la metgessa de Sant Joan de Déu i jo el 2018 aquí, doncs perquè això també pugui passar, no? Oferir aquesta possibilitat, com a mínim que es coneguin quines inquietuds tenen un sector i l'altre. I a més tenim ara com a referent o com a eina aquest document. I després també tenim el tema de l'avaluació, que és veritat que estem avaluant aquests casos pilot, però ens voldríem anar una miqueta més enllà. Llavors m'ha agradat sentir el conseller de Salut com parlava de l'agència d'avaluació. Potser podem tirar d'aquí, estarem encantadíssims, no? I bueno, ja anirem fent. És un projecte també work in progress, no? Anem avançant i a partir d'aquí van passant coses. Potser fent la carta als Reis també ens agradaria tenir de companys a recerca i a universitats. Ens agradaria que també formessin part d'aquest paquet. I ara, pels que no ens coneixeu, només dues pinzellades. Us volia dir que a Catalunya hi ha 118 museus registrats. 118. Vale? Hi ha magnífics museus grans com aquest, que és fantàstics, però també hi ha magnífics museus mitjans i petits, com pot ser el Museu de l'Art de Cerdanyola, que avui heu conegut. En tenim 118 i tots tenen molt bons professionals i no és una manera de parlar, és així, és tal qual, no? Tenim museus d'art, és veritat, i és veritat que l'art és molt inspirador, però també tenim museus de ciències naturals, d'història, de ciència i tècnica, d'arqueologia, i tot això és molt inspirador i t'ajuda molt perquè les històries col·lectives que cuiden i protegeixen aquests museus són eines, són amps per connectar amb un mateix, com crec que deies tu abans, Gemma, no? Penseu, per exemple, Museu del Ferrocarril, que per aquí també tenim la gent. O sigui, les històries dels trens, quantes coses et poden evocar. Museu de la Immigració, com pot connectar això amb tantes persones, no? Un museu local que guarda la vida d'aquell municipi, no? Trobareu totes aquestes tipologies diferents de museus. No tot és perfecte, és veritat, també ho heu de saber, que com a museus tenim
pocs recursos econòmics, segurament molts menys recursos que salut. No m'estic queixant, però si hem de treballar junts hem de conèixer quina és la realitat i les nostres plantilles són molt limitades. Tenim uns equips humans boníssims, molt motivats, ja heu vist una mostra i continuareu veient, però bueno, són unes plantilles limitades. Per tant, perquè ens agrada treballar junts i perquè ho necessitem, doncs, treballem amb aquests condicionants. Però la part bona també ens apassiona la nostra feina, com us deia, i tenim dues coses molt bones que també poden ser d'utilitat. La primera, els museus catalans i les institucions que hi ha darrere som un equip, som com una família, som 118, tampoc no som tants. Estem organitzats en xarxes territorials i temàtiques. I això fa molt fàcil la comunicació. Per això, quan el Guillem, en època de pandèmia, em va posar un WhatsApp i em va dir «passa això», per nosaltres és molt fàcil connectar-nos, molt. Vull dir que ens mobilitzem molt ràpidament. Això ho tenim. I d'altra banda, l'altra cosa que crec que també és molt bona és que tenim un pla estratègic que compartim i que impulsem plegats. I aquest pla estratègic ens dibuixa un model de museu que sí que és un museu que té cura d'unes col·leccions. Són molt importants les col·leccions que tenim, perquè si no tenim cura d'elles nosaltres, qui ho farà? Però és un museu social. És un museu, i això ho comentava abans el Pep, és un museu que vol i que participa dels reptes de la societat, que col·labora, que és un espai de trobada, de recés, de cura, també de foment de l'esperit crític, d'ajudar a les persones a pensar per si mateixes en un moment que és tan necessari que passi això, no? Són uns espais que volen treballar colze a colze amb altres col·lectius per enfrontar-se plegats a aquests reptes que tenim ara com a societat, la soledat no volguda, s'ha parlat, els problemes de salut mental, la necessitat de millorar el nostre benestar emocional, el de tots. Avui, fa un any, que va començar el conflicte armat a Ucrània, just fa un any, i aquesta setmana el periodista Justo Barranco entrevistava un escriptor ucranià i li preguntava si la cultura al mig de la guerra servia per alguna cosa. Tinc una companya al Servei de Museus que pujant cap aquí, la Branca, em deia que sí, que efectivament servia. Ella havia estat a Bòsnia i em deia, segur que serveix. Però l'escriptor que li deia al Justo Barranco? Li deia, la necessitat de cultura ha continuat existint. Jo i els meus amics vam fundar una societat cultural en un espai soterrani. Des dels primers dies de la invasió, cada hora hi ha algun event. Hi ha concerts, hi ha poesia, hi ha classes. La gent necessita reunir-se per a la cultura. Abans de la guerra, deia, hi havia dos o tres events per setmana. Això és el que pot passar potser en un museu nostre, no? Diu, ara hi ha 5 o 6 al dia. És una lluita d'instints primitius. La vida lluita contra la mort, contra l'odi, contra la manca de sentit. I això es plasma en aquesta necessitat cultural. Doncs en aquest context estem als museus catalans. Llavors, la nostra... Estendem la mà, no? Estem treballant junts des de fa molt de temps, volem treballar més. I res, us volia dir això, que si des de Salut volem continuar oferint una mica de llum a la nostra societat, continueu comptant amb nosaltres, amb la cultura, amb la nostra taula de treball i amb els museus catalans, perquè en aquest espai ens hi trobarem seguríssim. Moltes gràcies.